gràcies per estar avui aquí en aquesta comunicació, com cada mes, de les declaracions institucionals que s'aproven abans del ple. El PSC presenta una declaració institucional que el que fa o el que intenta fer és sumar-se a les reivindicacions del personal de la neteja de l'Hospital de Mataró, però també crec que de tot el personal, de totes les persones que treballen als diferents hospitals de Catalunya, que sol·liciten tota una sèrie, o que tenen tota una sèrie de reclamacions que creiem no només justes, sinó també, evidentment, necessàries. En primer lloc, totes aquestes reclamacions sorgeixen, són històriques moltes d'elles, però el 30 d'abril d'aquest any es van manifestar les treballadores i treballadors del personal de neteja dels diferents hospitals reclamant dues coses molt bàsiques. La primera era tenir aquest complement de retribució que va tenir tot el personal sanitari durant la primera onada de la pandèmia, que a elles se'ls va negar, o a elles i ells se'ls va negar, i creiem que aquesta reivindicació, evidentment, mereix ser atesa. I la segona, que creiem que és molt bàsica, que és ser considerat personal de risc, al igual que l'és considerat tot el personal de qualsevol hospital o de qualsevol CUAP d'aquest país. Han viscut, han conviscut, han lluitat en primera línia contra la pandèmia i no només no se'ls tracta o no se les tracta com a tot el personal sanitari, com a tot el personal que treballa dintre d'un hospital o d'un CAP, sinó que, a més, encara no se'ls ha rebut per part de la Conselleria de Salut per poder expressar i per poder explicar quines són les seves demandes, que evidentment la Conselleria sap perfectament, però que menys que ser rebudes i que ser ateses per la Conselleria perquè puguin reivindicar i puguin explicar quines són les seves reivindicacions. D'altra banda, també la declaració conjunta que després explicarem sobre el moviment LGTBI. De la resta de declaracions institucionals ens hem sumat a la majoria, només hi ha dues que no hem pogut donar recolzament. Una és la de Ciutadans sobre els indults. Sabeu perfectament quin és el posicionament dels socialistes, a més promotors, evidentment, del tema dels indults a través del govern d'Espanya. Creiem que era absolutament necessari, creiem que no es poden dir unes coses i fer el contrari. Quan parlem de retrobament, quan parlem de diàleg, quan parlem de la fraternitat que cal entre el conjunt dels espanyols amb una de la seva part, que és Catalunya, nosaltres hem recolzat i recolzarem sempre que aquesta voluntat de retrobament acabi sent fets concrets. I el primer fet concret, o el segon, perquè el primer potser crec que és l'actitud tant del president del govern d'Espanya com dels seus ministres, venint a Catalunya, treballant i consensuant accions de govern amb els consellers. La segona, evidentment, ha sigut aquest tema. Per altra banda, tampoc hem pogut donar recolzament a una declaració institucional de Junts, per que feia referència al Tribunal de Comptes, i, com us deia, les altres les hem pogut recolzar sense cap problema.